Com a representant del capità de flota de Masnou i dels regatistes de Masnou, més que res donar suport a la candidatura del general Esteve, que veiem que és un bon canvi, una bona manera de fer més àgil i més dinàmica la Federació Catalana de Vela, i que esperem que la Federació Catalana de Vela i els patins sigui una cosa més propera, més àgil, i que aconseguim entre tots millorar tot això. Tu què n'opines, Quico? Bueno, jo soc una mica novat amb el tema de la vela, però bueno, veig que les federacions cada vegada s'allunyen una mica més dels esportistes i jo crec que amb aquesta gent que està entrant nova, que pot entrar nova, podem donar un impuls més viu a el que és la vela i ajuntar una mica més el que és el club, la federació, els regatistes, els tècnics, els jutges, i bueno, podem fer un conglomerat una mica més homogeni. Aquí tenim dos representants de Masnou, el Quico i el Ferran Bofill, i nosaltres donem totalment suport a la candidatura i serem la vela del canvi.